tot i portam un morralet invisible als uels, plen de causes, causes e més causes. Més, arturem-nos un moment. D'aguest eix que portes, guaire causes has de besuny realment. Podem compartir et pes, més, e se portéssim sonque so d'important. Se podesses veure aguest morralet, què hi hauria laguens? A veure, Jaime, això representa el cor, com a pot este, el cor de tota la Val d'Aran. Tot és aranesi, junti, i el que representa la població aranesa. Aquesta població s'ha intentat cuidar i nosaltres ja ho hem de continuar amb aquesta acció. I la nostra gent grana en èpoques anteriors han hagut de tot, però hi havia uns nuclis familiars molt arraigats. I ara veig l'ajuda d'aquests nuclis familiars tan d'auti, siguessin parents, siguessin veïns, siguessin gent que venien de d'hora i les integraven, però el que ha raïtses molt profundes en la Val d'Aran. Aquestes raïtses elles que s'han de continuar. Aquestes raïtses elles que formen país. Ara veig, tu creus que ha canviat força la forma de soñar-nos? Sí, moltíssim. Ara, per exemple, hi ha una residència de gent grana, hi ha un hospital que funciona, hi ha una assistència personal de gent que van a cuidar a malalts en les cases. Ara comença d'obrir tant en munt, les ciutats granes, com que als juvenils costa més tornar a Val d'Aran quan han eixit d'ací, perquè troben un treball aquí a Barcelona o en la ciutat. Sí. Jo crec que hi ha oportunitats que la gent torni d'ací. Propiciar que aquells joves que són grans i talents puguen tornar al país perquè són el futur. Ens cal innovar de tal forma que la jovenesa se sentís que atraïda venga de la Val d'Aran a treballar. Han d'haver ajudes de poder crear els seus propis projectes, però que ells puguen guanyar-se la vida tan nous projectes. Que tot això sigui possible, és important que la gestió sigui des del territori, propera a la nostra gent. I en aquest moment que hem d'estar gestionats per un Consell General de tutti. Ara veig, jo calaria en aquest muralet, com a causes importants, les oportunitats de tota la zonesa. Jo calaria en aquest muralet aquest cor que representa el sueño de totes les persones de la Val d'Aran. Bon dia. Jo vengo d'una tradició, d'una raïs profunda aranesa. Tot el que he arribat a conèixer que ací a Val d'Aran ha estat molt dur, en plena muntanya. I Armand, com gestionaves antes la muntanya? Els boscos eren cuidats perquè el bosc formava patrimoni del poble, on els ingressos que hi havia no hi havia ajuts. Cada any marcaven petites subhastes. Aquestes petites subhastes de mantenir causes del poble. Antes les terres eren el millor que havien de treure tant de clor. Ara ja no se ve terres, només que se ve senyal de guard. Ara només d'allà el trosset que se pot, que hi més planeret, i tot el reste s'ha quedat bosc, que hi ha tant incendis. Antes, com que no hi havia tant de prat, el bestiar havia d'anar a la gent dels boscos. A veure, tot això era un abono, era una gestió i una limpiesa del bosc. I que ara, actualment, hi ha molt pocs ramaders en els pobles. Jo metaria que hi ha un per cada poble. És bastant difícil. El tema del bosc és una causa preocupant, és una cosa que podríem aprofitar en el nostre futur. Podríem donar llocs de treball a jovenir, promoure la ramaderia a Val d'Aran, que tot no pot tornar a estar com antes, més cal cercar llautes
D'altres alternatives, sí, però a sota puntualitzar, ensenyar això, s'haurien de dar oportunitats en els pobles de poder, si no hi ha gent d'ací del país, poden vir gent de d'hora, que s'instal·lessen, tornar a potenciar la ganaderia. Si hi ha la ganaderia i ramaderia, hi haurà la limpiesa. Jo també soc ramadera, més ell força diferent a lo que era abans. També te digui que actualment me pugui emprendre en la ramaderia i a part me dediqui també a altra causa. No hi com antes, que havies d'estar tot el dia aquí o treballant. Poder-lo compaginar, cregui que hi aguanta força bona. Sí, correcte, tau que hi ha força com a tu. Aquesta branqueta de pin en la mà que representa la nostra terra d'ací de la Val, que hauria d'anar metida, a la gent d'aquest morralet. Pensi que també en un futur és força important a encunyar els coneixements de la nostra gent grana. A través de la innovació, tenen compte dels bisons actuals, en tal podeu en futur en tutti. La veig m'agradaria metre també aquesta bombeta al morralet, que pensi que és força important. Amparo, quan Campi hagués llibre en aranès, que hi ha un clàssic, El Petit Prince, pensi en la importància de la llengua al nostre territori. La importància de la llengua també la importància d'haver material en tal que podes que em liegi en aranès, aprendre aranès. Així, en 1976, l'associació dels terços ens llegérem l'Estatut de Catalunya i aquí no hi havia res que ens diferenciava del resto de les comarques de Catalunya. Llavors diguem que nosaltres no votaríem l'Estatut de Catalunya si no se reconeixia la identitat del nostre poble, d'Aran. És veritat que al llarg de la història els pretzets que hauem i que els aranesos també hem estat lluitant la gent d'Arteny el que ens mereixem, no? Aquesta identitat pròpia, la cultura. Tu que és jovent, has de saber que acabes de portar en cor això, perquè pensa jo a causa que la llengua, la cultura, ella era la nostra identitat. A més, ara no hi ha situació tan crítica com hauem amb l'aranès, però el que digui és que aquest sentiment de pertinença, no? Jo penso que molti juvenil l'hauem, aquest sentiment de pertinença a la Val d'Aran. L'hauem de continuar encara, reforçant encara més. Era manera, a través de la lectura de la cultura i de la llengua. La llengua i la cultura ens serveix per què? Perquè ho hem ara autogovern. Aquest és un tema important, la institució, l'autogovern. Passa també tot a juvenil que ens hem de creure en la institució que ho hem. Ara que has dit. És veritat que hem un territori que, per el que diem, per la cultura, per la identitat, per la llengua, tenim un territori diferent. Diferent i únic. El Consell General pensa que també administrativament haurem d'haver els nostres recursos. Ja que hauem aquesta sort que hi ha institució que és pròxima, perquè realment és força fàcil d'apropar-se al Consell o a un ajuntament. També com te diria que aquests elements, la cultura, la identitat, la llengua, són elements de cohesió. Aranès no hi ha persona que hagi nascut així, aranès hi ha persona que treballa així, viu així, on dia no viu així, més aranès i amb tutti, no? Sabes també el que ens cau a tutti nosaltres, a tutti els aranesos? Ensenyar-les a estimar la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre tot, estimar també el coneixement. Han de conèixer. El poble aranès ha estat tot temps, era voluntat d'este. Nosaltres hauem això. Dignitat de poble. Però crec, pensi que aquests dos objectes haurien d'anar els dos lagans de Morralet, perquè són tan importants com Araute. Sí, així ho metem. La identitat i la dignitat. I així metem la cultura, la llengua i el resum d'este. Els aranesi i araneses, sigam de naixement o d'adopció, hem hereus d'un país, d'una terra, d'uns valors i d'un coneixement que els nostres avantpassats han soñat al llarg de segles.
Ara, els homes i enes d'Unitat d'Aran volem prendre tot aquest gran legat en que ens impulse en el futur. Hem un equip capable, comprometut, amb fermes conviccions i amb il·lusió que guardam en Taiwan, en artenye una societat més forta, més cohesionada i una Val d'Aran amb més oportunitats en tutti. Perquè hi ha força en encara i volem que ens acompanyes en aquest camí. Si tu també creus, el probleu 28 de maig, vota més unitat per Aran. Vota Unitat d'Aran. Més atenció a les persones per a Val d'Aran, cauant-se. Més sostenibilitat per a terra d'oportunitats. Més innovació per a nova economia. Més present per a joanesa d'en futur. Més esport per a societat d'en valors. Més llengua i cultura per a identitat viua. Més autogovern per a gestió propera. Més unitat per Aran. Vota Unitat d'Aran.